Encetam avui amb aquesta sintonia subtil i emotiva les emissions del so del silenci, talment les flors que esclaten dins aquesta primavera de confinament i pandèmia. Vos convidam a acompanyar-nos per aquest camí, per aquesta peregrinació, i mos trobareu a les xarxes socials. Amb aquest nou espai tractarem diferents àmbits, des de la conducta humana, el creixement personal, l'espiritualitat, la meditació. Volem abastar des de la tradició primigènia fins a la innovació més actual. El so del silenci serà un espai obert a la participació, al debat i a la crítica social. En la veu dels mestres trencarem el silenci amb els sons que esdevenen les paraules justes i les músiques més precises, tot per facilitar la comprensió de la naturalesa humana, aquella que ens configura i agermana. Escoltarem el batec de la mà i caminarem per conèixer la filosofia de la terra. Tractarem amb cura l'educació i els valors que caracteritzen la persona humana, des de la més tendra infantesa fins a l'adéu final. Posarem l'oïda en la naturalesa essencial, aquella que ens defineix a tots, i farem aturada en el silenci profund. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge del so del silenci.